Família, m'enganxeu confinadeta per causes covitoses. I com que tinc una miqueta més de temps lliure del que és habitual i he de fer vida entre quatre parets, m'he començat a mirar Eufòria. No, la sèrie aquesta que s'ha posat tan de moda, no. Eufòria. El talent show en català que van estrenar a TV3 el divendres passat. Podríem dir que Eufòria és una versió catalana d'Operación Triunfo, àlies OT, perquè a veure, hi ha 16 concursants, com a OT. Cobren la gala amb una cançó grupal, com a OT. I després defensen una cançó individualment, també com a OT. Tot davant d'un públic que entenc que rep instruccions de quan cal aplaudir, de quan cal cridar i de quan cal fer el borinot. Aquest programa el presenten el Miqui Núñez, conegut al món gràcies a OT, i la Marta Torner, que, perdoneu-me la incultura, però no sé qui és. Aleshores, els concursants també tenen coach vocal, profe d'interpretació, profe de ball, com a OT, i un jurat de 3 persones. El Germán de les de l'hoquei, vull dir, el Marc Clotet, l'Helena Gadel, que, endevineu què, va concursar a OT, però d'això ja en fa molts anys, i el tercer membre del jurat és el rei dels castellanismes més conegut com Lil Dami. Estàs afegint un vers propi a un temazo. El nivell serà així tot el rato? Ens poses en un aprieto. Tenies tots els boletos per cagar-la. Si l'han agafat a ell és que parlar genuí no era un criteri per seleccionar el jurat. I no és que em caigui malament, el Lil Dami. A part que quan parla em sembla un tio supermaco, em sembla admirable que hagi sigut un dels primers a triomfar en música catalana amb un to així més urbà. Però trobo que algú li hauria de dir que si parlés un català menys castellanitzat no perdria l'essència ni res per l'estil. Dit amacle en lloc de temazo et dona personalitat, no te la treu. I ara és quan ell em diu: moltes gràcies de veritat per l'opinió que has donat, però si em deixes preguntar, qui te l'havia demanat? També et diré, m'he samat una mica amb el Lil Dami, però si em poso exquisida, aquí no se salva ni Déu, xaval, ni Déu. No sé si és el Covid o el confinament o tot junt, però trobo que estic guerrera. En fi, sí, Eufòria s'assembla molt a OT, però tampoc em molesta. Tot el contrari, un OT en català és el que jo necessito a la meva vida. I més a la meva vida de confinada. Amb tot, és evident que no disposem del mateix pressupost que Televisió Espanyola. Vull dir, en aquest concurs no contracten gent de fora perquè faci els cors, sinó que se'ls fan entre els mateixos concursants. I en lloc d'eliminar-los d'un en un, els eliminen de 4 en 4. Que dius, xec, no he tingut temps de conèixer-los i ja me'ls esteu aviant? I tot aquest meravellós comentari té alguna cosa a veure amb el teu canal, Aida? Dic, no sé, perquè filòloga de guàrdia sol anar de llengua i aquestes coses. Sí, Eufòria i la llengua catalana tenen alguna cosa a veure, perquè Eufòria és un programa fet en català. I fins aquí el vídeo d'avui. Moltes gràcies per acompanyar-me. Que no, que hi ha més coses. Per començar, és un programa en català per joves. Perquè sí, a TV3 fan moltes tertúlies per les padrines, molts dibuixos animats pels xiquets, molts telenotícies, però el públic jove el solen tindre una mica descuidat. Sí que han fet alguna sèrie i tal, però també necessitem formats nous, com talent shows, com Eufòria. Després, si heu vist la Gala 1, haureu notat que no hi ha cap cançó en castellà. N'hi sonen 8 en català, 7 en anglès i una en italià. I la grupal és mig en català, mig en anglès, així que comptem mig i mig. I he de confessar que em sembla molt bé que de moment no s'hagi donat espai al castellà. No perquè no m'agradi el castellà ni la música en castellà. No, és evident que hi ha cançons boníssimes en castellà. Però ja tenen visibilitat en 50.000 milions de programes. I per un talent show que tenim en català, doncs aprofitem-lo perquè hi sonin cançons en català, no? Ara bé, també he de dir una cosa. 3 d'aquestes 8 cançons en català que hem dit no són originals en català, sinó que són traduccions. Ja res em vencerà si sóc jo. Però sisplau, no te'n vagis al meu costat. Jo vello pels teus somnis. I 2 d'aquestes 8 cançons són d'artistes que normalment fan música en castellà. La Rosalía Que jo sé que he nascut per ser milionària. i la Belén Aguilera. T'estimo quan em dibuixes les ales. I, a veure, és una opinió personal, però ja que tenim artistes que fan tota o gairebé tota la seva música en català, potser que donem visibilitat a les seves cançons. I no tirem tant de traduccions ni de cançons d'artistes en castellà. No sé com ho veieu, vosaltres? Així com a anècdota, amb una de les concursants, la Mariona, hi vaig coincidir l'any passat quan vaig anar a Canal Reus, La nostra filòloga de guàrdia. que també va cantar allí en directe i em va deixar amb els pèls de punta. Vindicarem la nit i la paraula dona. O sigui, com canta aquella tia és una punyetera passada. Ara Eufòria ho ha fet meravellosament bé i s'ha convertit en la meva concursant preferida, no me n'amago. A part de la Mariona, també m'agraden molt el Pedro i la Clàudia. I la Clàudia m'agradaria encara més si no fos perquè és d'Amposta i canta en català oriental. Un capvespre la tristesa Que
Què ve a ser això? Dels 16 concursants és l'única que parla en català occidental, que prou feines tenim perquè són a TV3, i quan canta ho fa en català oriental. És igual. No ens posarem durs amb la Clàudia, que a més ho va fer molt bé. Fins i tot les neutres li van sortir bé. Però sí que aprofitaré la vinentesa per estirar les orelles a TV3 pel motiu de sempre. On punyetes para el català occidental? A part de la Clàudia, hi surt la Carol Rovira, que és la profe d'interpretació i és de Camarles, de les Terres de l'Ebre. I també parla sense neutres. I penses, ostres, quin gust sentir això a la tele. Però, per altra banda, et quedes amb ganes de més. Perquè ja cansen tantes neutres. I més sabent que hi ha mitja Catalunya en què no les fa servir ningú. Les neutres són aquest so que fem en aquests territoris. Dit tot això, crec que ja m'he quedat prou a gust. I per molt que per la Covid estigui una mica guerrera, bé, poder la Covid és una excusa com una casa, estic contentíssima i agraïdíssima que es faci aquest talent show en català, de veritat. Us recomano molt seguir-lo. Al final semblarà que estigui fent publicitat i tot, però no m'ha pagat ningú per fer aquest vídeo. Crec que tampoc cal que ho juri. Tinc la sensació que cada cosa que dic té com a menys sentit, així que potser és un bon moment per anar-ho deixant. Apa, doncs, a reveure!